La Universitat de Vic i Elisava signen un contracte per unir esforços en el creixement universitari. Ramaders i productors càrnics de la comarca mostren preocupació per la pesta porcina africana. La plataforma Persistència Gastronòmica pretén teixir complicitats dins el sector. El Festival Tectònic, nascut per la pandèmia, tanca la primera edició amb èxit i bona acollida. La Fundació Universitària Balmes i l'Escola Universitària de Disseny i Enginyeria Elisava han arribat a un acord de col·laboració en forma federativa per fer de la Fundació Privada Elisava un centre adscrit a la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. En aquest acord, ambdues entitats hi surten guanyant. La Universitat de Vic tindrà un creixement qualitatiu i quantitatiu pel que fa al nivell dels estudis, el creixement del projecte universitari i el nombre d'alumnes, i per Elisava suposarà passar de ser una escola universitària a ser una facultat d'una universitat, amb els beneficis que això comporta. Per nosaltres és la culminació d'un acord que s'ha anat treballant durant molt temps i avui som capaços doncs, d'escenificar-lo ja en aquest pacte i en aquest acord que s'ha fet. Per això, sobretot, agrair la predisposició de tothom, la voluntat de tothom i les ganes de trobar aquells punts forts que ens uneixen i que ens crearà doncs, aquestes sinergies i que ens farà que el projecte de la Universitat Central de Catalunya, Universitat de Vic, amb ara aquest acord federatiu amb Elisava, l'únic que ens fa és créixer i donar molta més força al nostre projecte. Per al patronat d'Elisava, aquest pas endavant pren importància en els projectes d'àmbit internacional i en la investigació en els àmbits del disseny i l'enginyeria. Aquest pacte té la voluntat del creixement i de l'increment de la qualitat. És un fet convergent de les dues institucions que tenen clar aquest fet. O sigui, hem de créixer, però hem d'incrementar la qualitat. És una qüestió important que tenim que assumir des del primer dia i anirem del bracet conjuntament amb aquesta direcció perquè és transcendent per l'evolució d'ambdues entitats. Per a la Universitat de Vic, aquesta aposta servirà com a porta d'obertura a la ciutat de Barcelona, amb una facultat que ampliarà encara més les fronteres del centre. L'acord federatiu és un pas totalment natural per la nostra universitat, com ha dit abans la presidenta. Incorporem a l'estructura federada una entitat amb una cultura semblant a la nostra i amb uns estudis universitaris de qualitat i de reconegut prestigi com els avalen les dècades de la seva impartició. En aquest sentit, la UVIC-UCC reforça la seva presència a la capital del país, un desig des de fa molt de temps que podrà ja veure's manifestament clar amb aquest acord amb la Fundació Elisava. I a més, amb aquesta direcció també aporta una nova dimensió de transversalitat territorial derivada del fet que la Fundació està a Barcelona, però tindrem campus a Barcelona, tenim campus a Vic, tenim campus a Manresa, tenim un campus en desenvolupament a Granollers, és a dir, una concepció d'una universitat bastant diferent a la de la resta del país. L'Escola de Disseny Elisava compta amb més de 50 anys d'experiència en la formació de dissenyadors i enginyers, amb més de 17.000 alumnes al llarg de la seva història i esdevenint una referència mundial en el seu àmbit. Unió de Pagesos ha mostrat una gran preocupació durant les últimes setmanes per l'arribada de la pesta porcina africana, una malaltia que, d'arribar a casa nostra, podria provocar un gran daltabaix al sector porcí de les comarques d'Osona i el Moianès. El 2001, la pesta porcina va tocar de ple granges de la plana de Vic, especialment a l'entorn del riu Gurri, al seu pas per la capital osonenca, Calldetenes i Santa Eugènia de Berga, amb més de 20 focus en diferents granges i més de 570.000 caps de bestiar sacrificats de manera preventiva a tota la comarca. Gairebé la meitat del cens porcí d'aquella època.
Des del Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació, la consellera Teresa Jordà ha advertit que les institucions estaran al costat dels ramaders. Avui jo el que vull posar en valor és la complicitat, la complicitat extrema. La peste porcina africana o mantenir Catalunya lliure de l'arribada de la peste porcina africana és un valor que ens conjura a totes i a tots, sector i administració. I això ho hem de tenir molt clar. Qualsevol euro que avui ens dediquem a invertir en prevenció és, sens cap mena de dubte, centenars de milers d'euros que ens estalviarem si entra aquest virus que, vull recordar, també afecta només als animals, als porcs o als senglars, que no té cap efecte, òbviament, a les persones. El sector porcí és un dels més importants del país i Jordà ha aclarit que cal protegir el sector de l'arribada d'aquest virus. I aleshores el que hauríem de fer és, aquí tots plegats, avaluar pressupostàriament, perquè el departament ja hi porta molts mesos i algun any doncs, posant-hi tots els recursos que pot, però és evident que si volem fer encara més front a tot plegat, n'hi haurem de posar més. I el sector també doncs, està decidit a col·laborar-hi, a ajudar-hi, i com que aquest és un tema interdepartamental amb una afectació per tot el govern, perquè és una problemàtica, si arribés de país, hem de prevenir, i ho hem de fer des de tots els flancs. Jordà també ha admès que encara no hi ha hagut cap indici de pesta porcina africana a Catalunya i que s'han pres mostres a més de 45.000 porcs i 13.000 proves de detecció del virus, a més d'analitzar tots els porcs senglars que s'han trobat morts al medi natural. També s'ha creat un pla de contingència en cas que les mesures de prevenció no siguin suficients per aturar l'entrada de la pesta porcina. El tancament de bars i restaurants ha deixat el límit del precipici a molts establiments. A Osona, el sector de la gastronomia representa el 8% del PIB i dona feina de manera directa a més de 3.000 persones. És per això que diversos actors del sector, juntament amb l'Associació d'Hostaleria d'Osona i el Moianès i Food & Media, han creat el moviment Persistència Gastronòmica, que pretén unificar les demandes del sector i esdevenir una referència de negociació entre el sector i les administracions públiques per trobar solucions viables a les dificultats actuals. No pot ser que un motor econòmic que fins ara creava felicitat ara siguem els més dolents de la població. Per tant, diguem-ne que Plataforma Gastronòmica neix de la voluntat d'unir i teixir lligams entre productors locals, com aquí a Osona, que hi ha productors boníssims, els que el cuinem, és a dir, els restauradors, i també un lligam també amb l'administració i el gremi d'hostaleria. És a dir, teixir un seguit d'aliances per tal d'enfortir i sortir més valents després d'aquesta situació en què, malauradament, ens trobem principalment al sector de la restauració. Lo normal hagués set tancar el primer dia. O sigui, això hagués set el més sa i el més pràctic i el més barat, segur. Continuarem, sí. Els diners fa temps que s'han acabat. Recursos a nivell familiar no en faré servir més, perquè és per res, perquè no els podré tornar. I quan s'acabi l'il·lusió, doncs s'acaba el gravat. Vull dir, és que és així. Ara tirem de la nostra il·lusió, de la il·lusió que treballa la gent, i de la il·lusió dels clients que tenim i que venen i que ens ajuden i que ens donen suport i que ens compren, però no sé, si no hi ha una solució, un nivell més alt per tots, no pel gravat, sinó per tothom, no té sentit viure amb aquesta agonia, perquè és agonia, o sigui, és angoixa permanent. Aquest moviment també pretén crear xarxa entre bars i restaurants, i entre aquests hi ha altres sectors essencials pel sector, com productors i distribuïdors. Nosaltres, clar, evidentment, ara vivim d'això, d'aquest grup reduït, per nosaltres abans el gruix del volum de facturació, doncs clar, els teníem, sobretot quan començava la temporada de casaments, clar, casaments, festes majors i grans esdeveniments. Ei! No ens oblideu, o sigui, el sector de la restauració a Osona és un 8% del producte interior brut. Estem parlant de que en viuen directament 3.000 persones en aquesta comarca. I que, ostres, que tenim una comarca, a més que la restauració és molt important. No ho podem deixar caure, això. Per tant, la plataforma també, és a dir, des de Persistència Gastronòmica, el que volem fer és conscienciar el nostre client de tota la vida per tal de que no ens tingui en l'oblit. O sigui, que no ens torni a passar com el 2008, que hi va haver una crisi i la societat va tirar enrere el seu consum i que, per tant, encara va fer molt més difícil la tornada a uns índexs econòmics interessants. Per tant, una societat amb por no avança
hem de teixir associació entre restauradors i productors i hem de conscienciar que el client no tingui por a gastar. Si abans es feien 4 sopars, ara ho feu-ne 2. Però no oblideu que la restauració forma part de les nostres vides. Un dels grans problemes del sector de la restauració a Osona és que durant els últims anys han arribat grans cadenes multinacionals de menjar preparat i empreses d'alimentació que actuen com a fons voltor, comprant grans restaurants a preus molt baixos i destrossant la competència i eliminant la singularitat de la ciutat en l'àmbit de la gastronomia. Que hi ha gent que està comprant a preu de saldo molts restaurants i molts immobles que abans hi havien sigut autèntics restaurants. Per tant, quin tipus de... És a dir, si el coronavirus ens ha de deixar alguna cosa clara és que quin tipus de restauració volem per al futur? Volem menjar tots del mateix pot o volem que els artesans dels fogons, els artesans que teníem conreant els nostres camps, puguin treballar? Per tant, també tenim una responsabilitat, tant com a clients com a restauradors, de fer que aquest coronavirus que ens ha frenat, reflexionem sobre quin futur volem i quina societat volem de cara als pròxims, no anys, és a dir, dècades. El projecte Persistència Gastronòmica és una iniciativa encara naixent, de moment molt embrionària, però que té com a objectiu donar-se a conèixer entre tots els bars i restaurants de la comarca. El Festival Tectònic s'ha estrenat aquest 2020 amb l'aparició de la pandèmia a les nostres vides. Aquest diumenge s'ha tancat la primera edició del Festival de Cinema per Sacsejar el Món, com deia el seu lema, un festival que s'ha volcat amb el cinema social i transformador. Més de 26.000 persones han vist alguna de les 15 pel·lícules programades durant 11 dies a través de la plataforma Filmin. A més de la programació, hi ha hagut diverses activitats paral·leles amb més de 5.300 persones participant-hi. La cloenda del festival s'havia de fer al Teatre Atlàntida de Vic, però al final va haver de traslladar-se a l'entorn virtual a través del canal de YouTube del Festival Tectònic. Ens trobem aquí tots després d'aquests 10 dies intensos per cloure el Tectònic. Què és el Tectònic? Doncs el Festival Tectònic és la iniciativa de 8 festivals, en realitat, que treballen des de la perspectiva de tenir en el cinema una referència de transformació social permanent. No diré noms perquè al darrere d'aquests 10 dies molt incerts, perquè diuen que la cultura és segura i ho és des del punt de vista físic, però la cultura hauria de ser sempre insegura i la feina que reflecteixen aquests festivals ho demostra. Què vol dir insegura? Doncs que ens situï a tots en una posició incòmoda, que ens situï davant de les nostres contradiccions, dels nostres dubtes, de tot allò que necessita transformació social. El Festival Protesta de Vic ha estat un dels impulsors del Tectònic, que ha creat lligams entre 8 festivals diferents de cinema social per impulsar aquest nou projecte. Des de l'organització es mostren satisfets d'haver apostat per al festival de manera online, en previsió dels confinaments, i s'han reformat com una bona opció cultural per sacsejar consciències amb temàtiques com el racisme, la violència policial o la precarietat al centre del debat. En un sistema de merda, el cinema és resistència.